Estas paraules són coneixement, són llibertat, són música, són meravella, són possibilitats, però també són difícils, són esquives, són volubles, són indomesticables. En escriure, sabem que per molt que ens esforcem, les paraules mai ens contaran tots els seus secrets. I per això jo dic que escriure és pura èpica, perquè ens lliurem en cos i ànima a una cosa sabent que no l'arribarem a aconseguir mai. Pensava un poc tot això quan vaig escriure aquest primer poema que llegiré, diré que es diu Solstici. Les paraules són cèrvoles que fugen de la mort. Tenen fred i s'enduen la tarda dins els ulls. S'enduen i estan liles com la mà de Menorca. Mai no he tornat d'aquells horitzons que eren música. Ardents sacerdotesses hi ballaven descalces, embriagues d'aromes de roser imperial. Des d'un vaixell corsari pensaria els seus besos, pensaria un ribot de notes d'oboè. A més de laberins, les paraules són cèrvoles, beben aigua d'un l'últim batec de la tardor, esdevenen deesses amb flors a la cintura, poden créixer com taques de robó i d'esfici, mentre passa el perfil malvarrosa del vent, passen contrabandistes pels sorrals de l'absència. Sou l'home de la seva tristesa i d'un vell gos. Tot allò que m'espera no té nom a cap mapa. Vos donaré la veu, menta, perfums, el passaport i les cartes d'amor. Vos donaré pulseres, besos, peix de palangre. Seré bo com el pa, seré un cub de sucre. Si no em mostrau les dents, si no em tapau de vidres. Jo som d'una família marinera. La mà és un dels meus mites, és un dels meus referents poètics. Però la mà també són naufragis i tempestes. I és el que vaig intentar dir amb aquest poema, que és un homenatge també a Anna Akhmatova. Com Anna Akhmatova, diré adéu per sempre a la mà. S'oberga ja no em parla cau d'orella. La mà no em parla i avui el mestral em ve a tocar les portes. Mentre rasa pedregals i jardins, m'amenaça amb veu imperativa. Jo no trobo els apunts ni els guants. Fa fred i surt dels ulls dels ocells. Per acabar un poema en prosa, també d'Aigües Desprotegides, que parla del drama dels refugiats i és un homenatge a l'en Gisbert, que tota la vida va denunciar la crueltat de les guerres. Són els mateixos que contemplar la ploma de l'en Gisbert per la carretera de Gessore. Són els mateixos en el frenesí. El seu apocalipsi surt de bandades de corbs, de tintoreres, de la pantalla del televisor. El seu apocalipsi i un rastre de piraigües i besos tenen la vestitud clamorosa de la mà. La parafina del terror fa el salt a tramuntana en un vertigen de peixos homicides. El cim de la crueltat és aquesta música del vent damunt dels membres túmids de milers de nàufrags. Tots sabent l'oralita de rutes com hipòdrams des d'una a l'altra guerra. Rutes del pànic fins a fusell lúgubres o fins a l'extinció. Saben selves, metròpolis i el carbur que vomiten els cossos. Són els mateixos, malvits,
apàtrides, passen per túnels expulsats de la vida, a mercè de les màfies dels helicòpters, de les sensors, de les sondes, dels radars. El nom dels seus botxins, sota la protecció de la llei de duanes, no arribaran enlloc. Mai no havia plogut sofre amb aquesta violència. Vaig passar rèptils, sarcòfags, no arribaran enlloc. Són els mateixos. I estan tristes les roses, diu les seves mans buides.